Alacant, poble a poble. Benimantell. A la Marina Baixa, a l'ombria de la Serra d'Aitana, emergeix Benimantell, al centre de la Vall de Guadalest. A Benimantell s'arriba per la carretera comarcal que comença des de Benidorm. És un municipi de poc més de 500 habitants. Va créixer com a alqueria musulmana i el seu passat s'endevina pels estrets i empinats carrers, amb les seues cases emblanquinades i els seus pintorescos racons. Com altres llogarets de la Marina, després de l'expulsió dels moriscos el 1609, va ser repoblat per cristians, bona part dels quals procedien del Regne d'Aragó. Les empremtes mossàrabs s'aprecien a l'església dedicada a Sant Vicent Màrtir. A l'agost, Benimantell celebra les festes de la joventut en honor a Sant Llorenç. Avui, envoltat d'amelers, pins i llimeres, amb el Guadalest als seus peus, és un recés de pau ideal per al turisme rural.